Formentera, paradís a la terra, orgull de les Balears i d'Itàlia. Per l'any 1940 va ser un infern. 2.000 presoners, fam, desesperació, mort. Benvinguts, benvingudes a Història Balear. Avui, un recordatori de per què la democràcia mola moltíssim. La Sabina, any 1940-1942. Els franquistes creen un espai anomenat Escampament, una colònia penitenciària on presos republicans de tota Espanya passarien allà unes condicions horribles, tan extremes que tenim testimonis de gent que cercava entre els excrements a més si trobava alguna de menjar. Com a mínim, 58 persones varen morir a causa de desnutrició i malalties. De fet, n'hi va anar apujat fa poquet un vídeo on xerra d'un documental de tot aquest camp, així que vos deixaré per aquí baix també el seu contacte. I la cosa és que aquest campament només va ser un més de tots els que els franquistes varen crear arreu de les Illes Balears. Avui per sort només queden restes, però seguim recordant. Fins i tot als paradisos hi ha històries que no s'han d'oblidar mai. La democràcia espanyola mos agradarà més, mos agradarà menys, els polítics seran, polítics, i serà un sistema més o menys just. Però encara així és l'hòstia. Hem de ser conscients de la sort que tenim de viure on vivim en el moment en el que vivim i lluitar amb tot el que podem per no tornar enrere, per no tornar a un temps on no érem lliures. Però bé, què penses tu de tot això? Sabies que Formentera va haver un camp de concentració franquista? Molt loco, no? Vinga, doncs llegesc. Au, una forta ferrada.